El pati d'en Cidro continuarà les seves activitats durant tota la jornada al Casino Popular de Cardedeu. El Casino Popular ha continuat des de primera hora del matí fins passada la mitjanit les seves activitats del pati d'en Cidro. L'espai autogestionat de la Fira de Sant Isidre ha comptat amb la col·laboració del restaurant 116 per preparar la paella per dinar. L'assemblea que gestiona aquest espai ocupat ha buscat mantenir durant la fira una programació per a tots els públics. El que també hem potenciat molt és amb empreses o col·lectius d'aquí Cardedeu, com Viu i Riu, que ens estan fent un taller avui, i diferents grups locals. Entre d'altres, també hem buscat grups més que busquessin, que portessin gent de més de fora, i una mica això, buscar tot el tema de part de nit, però també compaginar-ho amb activitats de dia destinades a diferents públics, des de petits a grans, i una mica buscar això, la varietat. Després del dinar ha actuat el grup Eina en Acústic. Començant per versions d'Ovidi Montllor i acabant amb cançons d'inadaptats, l'actuació ha conjugat música i reivindicació, des de la defensa dels Països Catalans fins al paper de la plataforma d'afectats per la hipoteca o Arran. Aquest grup de Vilafranca del Penedès ha fet un repàs de l'actualitat política. Després d'aquest concert, les activitats han continuat al casino amb jocs infantils i una sessió de jazz. I comencem la tarda de diumenge amb un taller vingut d'Israel de defensa personal. La tarda de diumenge ha començat amb un taller pels més menuts, basat en un mètode de defensa personal vingut des d'Israel a la carpa del Parc Pompeu Fabra. Els monitors del taller, preparats des de 4:15, han animat el públic a afegir-se a la classe de mostra que es proposava. El sistema de defensa personal es diu Krav Maga, ve d'Israel. Tot el sistema, tot allà, militars, policies, practiquen el Krav Maga allà, estan obligats per llei. I bueno, el ser militar ja són 3 anys obligatoris i ja des d'allà comencen a practicar-ho. Hi ha escoles com aquí que fan de joves, de nens i tal, però tothom allà que Israel fa el sistema. Està comprovat, està demostrat, és un sistema fàcil, senzill, no és complicat, no té floritures, senzillament és està basat pel carrer. No és una cosa que sigui molt bonica de veure, però és eficaç. I està demostrat allà en el país aquell. A tot arreu ja comencen a practicar policies, militars, i bueno, aquí hem començat ara, portem 3 anys amb els nens i bueno, de moment té bona participació per part d'ells i de moment... Un munt d'exercicis relacionats amb les abdominals i les flexions han estat la base per aprendre a fer activitats físiques tant a nivell col·lectiu com a nivell més autònom. A part de ser un taller pels infants, també s'ha proposat la iniciació en aquest curs pels adults. L'organització ha estat a càrrec del Club Esportiu Showari Team de Llinars del Vallès. Estem a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra amb tot a punt per començar el concurs mundial de menjadors de borregos de Cardedeu. Ja comença el concurs de menjadors de borregos. L'objectiu d'aquest concurs és menjar-se el màxim de borregos possible en 45 minuts. A cadascun dels 15 participants se'ls ha entregat una bossa de 800 grams de borregos. Per empassar-se'ls, els concursants poden optar per sucar-los en llet, aigua o vi bo. I és que en aquest concurs cada engrun a compte. Un cop acabat el temps, les que estan al voltant del plat es recullen i penalitzen el concursant. Manel Soto, organitzador del concurs, ens explica el perquè d'aquesta competició. És una tradició d'allà fa molts anys, dels botiguers de Cardedeu, pastisseria, i es van posar d'acord de fer aquest concurs de borrego i, bueno, i la tradició ha continuat doncs, bastants anys que està fent. En aquesta 23a edició, la Conxita ha revalidat la victòria de l'any passat després de menjar-se 771 grams de borregos. En el 4 tenim el Daniel, amb el 5 a l'Israel.